El Jazz Tast és un nou cicle que impulsem des del Centre Cívic del Carmel, on el jazz és el principal protagonista amb els pinxos dels comerços del barri. L'objectiu del Centre Cívic és treballar en xarxa dins del territori, amb els veïns, les entitats i amb el comerç de proximitat, doncs, també hem d'intentar crear sinergies, no? I hem pensat que una bona manera és, a través de la gastronomia, dels pinxos, de les tapes, doncs, fer un cicle on participin també els comerços del propi territori. És la primera vegada que se hace aquí en el barrio, creo. Y bueno, ahora que están haciendo más cosas por ahí, pues bueno, nosotros esperemos hacerlo bien. Me parece estupenda de que por una vez por todas por este barrio que se vaya haciendo todas estas cositas. Que fem és un cercat d'etapes musical, que és acompanyats d'una banda de jazz, passarem pels quatre bars que participen i a ritme de jazz la gent podrà degustar, doncs, els quatre pinxos que presentem en aquest cicle. Veig que està participant molta gent. M'agrada. Una bona oportunitat, diríem, per fomentar més el que és la vida del barri. A mi les tapes m'agraden molt. I llavors, mira, i per ballar, perquè a mi m'agrada molt el ball. La idea és que a la llarga, doncs, esdevingui, doncs, un potent cicle amb la participació dels màxims comerços del barri.